ja està preparat. Home, si juguen a les Palmes Luisito i Alba, pel meu gust és un risc innecessari, tenint en compte que després ve la de Tia Madrid. També és veritat que potser poden descansar sense... Rakitic amb Dembélé, Dembélé amb Suárez, gol! Gol, gol, gol! Profunditat boníssima de Rakitic. Dembélé que guanya per velocitat a l'esquena de la defensa del Girona. La centrada de Dembélé és boníssima. I el depredador implacable. El depredador implacable de la sabana futbolística. Caça la centrada i marca el sisè del Barça. El tercer del seu compte particular. Hat-trick de l'uruguaià. Hat-trick del nou. Hat-trick del depredador. Barça 6, Girona 1. I que bé que s'ho passa l'afició del Barça, ovació rere ovació, ara rendits de l'uruguaià, i s'anuncia ja el canvi. Qui marxa del terreny de joc és Ivan Rakitic, i Sergi Roberto, que és a punt de saltar la gespa del Camp Nou entre aplaudiments. Aquí tenim potser una de les raons, provar una mica Sergi Roberto com a migcentre, com a doble pivot, per si algun dia hi ha de jugar. És un clam, som la gent blaugrana, tant se val d'on venim, si del sud o del nord, estem d'acord, estem d'acord, una bandera ens agirem a puta madre que te parió, dale, vamos, salí. Your wish is my command. Ha marcado el pistolero uruguayo Alberto. Bravo Charrúa, seguí así siempre. Occhio alla Francia.